On deu ser? Si el vaig deixar aquí. Potser és aquí sota. On el devia deixar? No, aquí no hi és. Ei, ha enxucat, Teo, mira! Escolta, Pau, saps on és el meu estel? L'he buscat per tot arreu, però no el trobo. Sí, és clar que sé on és. El vaig veure sota el teu llit. Que bé, gràcies, Pau. Que l'has trobat? Sí. Ja t'he dit que era sota el llit. Quina sort, no s'ha fet malbé. Anirem a fer volar els estels amb la tieta Clara. Jo també hi vull venir. No, tu ets massa petit. Ostres, no hi ha dret, vull venir. Quan siguis més gran, Hola, Teo. Estàs a punt per anar a fer volar els estels? La mare diu que fa molt de vent i que volaran molt amunt. Fantàstic, adeu, Pau. Jo també vull venir. No pot ser, Pau. Peses tan poc que el vent se t'enduria. Ja vindràs quan siguis més gran. Va, anem a fer volar els estels. Visca! Espereu-me que he de tancar el cotxe. Aquí ens anirà molt bé per fer volar els estels. Sí, és veritat, no hi ha cap arbre. Quin embolic que m'he fet amb els nusos. No t'amoïnis, Clara, de seguida te'ls deslligo. No els puc desfer? D'on l'has tret, aquest estel tan maco, Teo? M'agrada molt. El vaig fer jo, però el pare m'hi va ajudar. El meu estel vola molt amunt, mireu! Doncs ja veuràs on arribarà el meu quan deixi anar més fil. Deixa anar més fil, Clara. Fa molt de vent. Mireu, el meu cada cop s'enlaira més. Vigila, Clara, t'acostes massa. Apa, mira, Teo, els nostres estels s'han entortolligat, cauran. Tant de bo no s'hagin trencat, anem-ho a veure. Quina pena, em sembla que el meu s'ha trencat. Ei, mireu el meu estel! Mireu que amunt que ha arribat! Quantes granotes! Em fan riure quan les veig fent aquests saltirons per l'aigua. Què us hi jugueu, que faig que una granota s'enfili dalt de tot del meu pal? Mireu! És més fàcil agafar-les amb les mans. Però rellisquen tant que gairebé és impossible que no s'escapin. Va, Pere, de pressa, torna-la a agafar. Ja la tinc. De pressa, Clara, porta'm la galleda, que vol fugir. Visca, ja en tinc una, jo tinc una granota al pal. Molt bé, Teo. Ara ja en tenim dues. Ves amb compte que no s'espanti. D'acord. Què feu, nens? A què jugueu? Què hi porteu a la galleda? Granotes? Déu meu, pobrissones granotes. Quin tip de patí que es deuen fer. Va, deixeu-les anar de seguida. Per què? Si no els hi farem cap mal, mare. Només volem que facin una cursa per veure quina corre més. Ja ho veuràs, tieta. Va, granotetes. Tracteu-les bé. Sí, mirem ara. Preparats, llestos, ja! Vinga, granotes! Corre, granota, corre! Visca, Teo, ha guanyat la teva, visca! Ha guanyat la meva, hem guanyat, hem guanyat. Que vinc! Passa amb la pilota, Pere! Té! Oh, aneu amb compte, per poc no m'ha anat al cap. No ho farem més, mare. Ara plou i a mi em fan molta por els trons. Quin xàfec! Ens mullarem. Hem d'anar corrents a algun lloc on no ens mullem. Aquell estable d'allà, mare. Sí, va, correu! Ai. Oh, així que pari una mica de ploure, anirem cap al cotxe. Almenys aquí no ens mullarem. Mira que petit, Pere! Ostres! Tieta Clara, veniu a veure quin poltre més bufó. No havia vist mai un cavallet tan petit, és preciós. Sí, és molt bonic, però sobretot no crideu gaire, que s'espantaria. Si els trons no li fan por, segur que nosaltres tampoc, oi? Ha parat de ploure! Quina olor més bona que fa quan ha plogut. Sí, és olor de terra molla. És molt agradable. Mira, mare! Ha sortit un arc de Sant Martí enorme. Sí, ja ho veig. Que maco que és, oi? És veritat que l'arc de Sant Martí té tots els colors del món, tieta Clara? Doncs no ho sé, Teo, però ara tenim l'oportunitat perfecta per esbrinar-ho. Va, mireu-lo bé i compteu tots els colors que hi veieu. El groc! El blau! El violeta i el verd.
És divertit anar a jugar al parc? Tot i que anant amb germans petits com en Pau sempre passin coses. Veniu amb nosaltres i fareu nous amics. Els amics d'en Teo també són amics vostres i els podreu conèixer en el pròxim episodi.